Això que m'han explicat sobre una noia de Sants que he conegut al mercat. Viu al carrer del Brasil, es diu Josefa Conill i va fer la volta al món per veure el seu veí. Les coses no anaven bé en el bloc 29E. La noia i els seus papàs no s'entenien gens bé. Ens sap molt greu dir-te això, sabem que és molt dolorós. Fa 30 anys que vius aquí, per què no toques el gos? Per què no et vols casar? Per què no et vols casar? Per què no pots trobar ningú que ho vegi clar? Seria tan bonic que fos un noi molt ric. Per què no et vols casar? Josep es anava fent gran, tenia 32 anys, els nòvios anaven passant, tot i els afanys i desenganys. Així que va decidir, després de moltes raons, anar a la banca més propera per trobar solucions. Va treure'n tots els diners, va anar-se'n a Can Marçà i va comprar molts bitllets i li va dir al seu papà: me'n vaig a córrer pel món, un any o dos, jo què sé, no us dono més problemes perquè jo ja no tornaré. Per què no et vols casar? Per què no et vols casar? Per què no pots trobar ningú que ho vegi clar? Seria tan bonic que fos un noi molt ric. Per què no et vols casar? Primer va ser un londinenc, estrany i molt capriciós. Sempre que feien l'amor em tenia crisi de tos. I doncs se'n va anar a Madrid, va viure amb un gran senyor que menjava sopa d'all i no era cap matador. Després va anar-se'n a Roma, a Mallorca i Moscou, i algú va dir: vés a Dubrovnik, nena, que és ple com un ou, perquè és la mena de lloc on pots trobar allò que vols. Als Balcans sempre hi ha guerra, però un croat val l'esforç. Per què no et vols casar? Per què no et vols casar? Per què no pots trobar ningú que ho vegi clar? Seria tan bonic que fos un noi molt ric. Per què no et vols casar? I doncs un cop a Dubrovnik, l'endemà de matí, va veure un noi al carrer que va semblar-li diví. Era l'amor a l'instant, la Pepa ho veia molt clar. Va dir: jo em dic Pepa Conill, i ell va dir: em dic Pau Ullà. Caram, oi que ets català? I ell diu: no ho puc amagar, visc al carrer del Brasil, de Sants i ben català. Oh, un moment. Al carrer del Brasil? De debò? Al carrer Brasil del barri de Sants a Barcelona? Vius allà? Però si és on jo visc! N'estàs segur? I per si no n'hi ha prou, ella va perdre l'alè quan va dir-li que vivia en el bloc 29D. Si ella l'E i ella el D, i mai no s'havien vist, fins que ella va anar pel món en cerca d'un bon marit. Vivien junts, com qui diu, estaven ben al costat, però si no fos per Dubrovnik no s'haurien trobat. És una bona lliçó, pobreta Pepa Conill, que va gastar-se 1 milió per coincidir amb el veí. Noia, si heu de casar-vos, no marxeu a París. Heu d'obrir la porta per creuar el passadís. Sí! Si et vols casar, hauà, casa't ja. Sempre pots trobar qui ho vegi clar. Potser és el teu destí.